Bona nit. La policia municipal incorpora una nova tecnologia de comunicacions digitals per respondre amb més agilitat i eficàcia a les demandes dels ciutadans. Aquest nou sistema permet ubicar les unitats policials a temps i reaccionar amb molta més rapidesa davant de qualsevol incidència. De seguida ho expliquem abans del sumari. La sinistralitat laboral al Vallès Occidental va baixar un 26,2% el 2012. Aquesta disminució contrasta amb l'increment del 50% del nombre de víctimes mortals amb 9 treballadors que han perdut la vida. El Servei de Joventut i Lleure Infantil de la Casa Bauman estrena imatge gràfica per acostar-se als joves de la ciutat. La nova marca pretén ser més actual, pròxima i juvenil. L'alcalde ha rebut l'assessoria Vallparadís, recent campió de l'Europa Shield de Corfbol. L'equip ha obsequiat a Vallart amb un article on es destacava Terrassa com una ciutat de referència en el corfbol europeu. La policia municipal s'ha incorporat al RESCAT, la xarxa de radiocomunicacions d'emergències i seguretat de Catalunya. El nou sistema millora l'eficàcia i l'eficiència del cos policial. Aquest matí s'ha fet la presentació oficial d'aquesta xarxa. Més capacitat de reacció davant qualsevol incidència amb més rapidesa i a menor cost. Són els avantatges de la nova tecnologia de comunicacions digital que acaba d'incorporar la policia municipal. És la xarxa RESCAT, xarxa de radiocomunicacions d'emergències i seguretat de Catalunya que ja fan servir Mossos, Bombers, Guàrdia Urbana, Emergències o Trànsit. Abans de la implementació, la centraleta rebia 164.000 trucades d'emergències i 253.000 comunicacions per emissora en un any, totes per un únic canal. Ara el nou sistema té diferents canals, permet fer trucades d'emergència individuals o per grups, enviar missatges de text o fer el seguiment dels agents i dels vehicles. Per exemple, des de la central s'ordena a dos motoristes muntar un control de trànsit a l'Avinguda del Vallès. A la pantalla se segueix la posició dels agents i a les càmeres es veu l'acció. Un altre agent de proximitat fa un control rutinari a la rasa cantonada amb Gaudí. Usuaris concrets autoritzats amb una contrasenya, des de qualsevol connexió a internet situada a qualsevol punt del món, podran seguir a temps real el que està passant. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ho qualifica de salt qualitatiu i assegura que la ciutat serà cada dia més segura i tranquil·la. Per tant, avui, doncs, com deia al principi, és un salt qualitatiu important, això millorarà la feina de la policia, molt més eficàcia, molt més eficiència, però sobretot, com deia, doncs, el més important, doncs, és que es millora la seguretat a la ciutat i que fa, doncs, que la gent visqui, com deia, doncs, amb més tranquil·litat. El conveni entre l'Ajuntament i la Generalitat per fer realitat aquesta adhesió a la xarxa RESCAT es va signar el 2010. En aquests 3 anys s'ha fet el concurs públic i l'empresa adjudicatària ha estat Abertis Telecom. Abans, amb la tecnologia analògica, el que permetia era solament parlar. Gràcies a la tecnologia digital no solament és un salt qualitatiu en quant a la veu, en quant a qualitat de veu, sinó també per la transmissió, posicionament, gestió, en definitiva, de les flotes i dels cossos de seguretat i emergències. Que avui Terrassa, deixeu-m'ho dir, se n'aprofita d'una infraestructura que hi ha al país, que hi ha a Catalunya. S'han instal·lat 150 terminals portàtils, 27 mòbils, 2 fixes i 13 cascos equipats amb sistema de comunicació Bluetooth. El subministrament, desenvolupament i manteniment del sistema té un import de 198.500 euros. El Vallès Occidental va registrar l'any passat un 26% menys d'accidents laborals respecte al 2011. Els accidents mortals, però, es van doblar. I és que el 2012 van perdre la vida 9 treballadors a la comarca. La sinistralitat laboral al Vallès Occidental va baixar d'un 26,2% durant l'any passat, segons les dades oficials del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat. Ja el primer semestre de 2012, els accidents de treball s'havien reduït del 27%. La pràctica totalitat dels accidents, 8.103, van ser de tipus lleu i amb una reducció del 26% respecte a l'any 2011. Van haver-hi 61 sinistres greus, tot i així, aquests es van reduir d'un 6,5%. Tanmateix, aquestes dades de disminució de la sinistralitat laboral contrasten amb el fet que es va incrementar d'un 50% el nombre de víctimes mortals, amb 9 treballadors que van perdre la vida en accidents laborals durant tot el 2012.
El sector de la construcció és el que més va reduir la sinistralitat, d'un 43%, seguit del d'indústria amb un 26%. L'any 2011, la sinistralitat laboral a la comarca ja va caure en el seu conjunt un 13%. Les dades estadístiques dels accidents laborals tenen en compte els que es produeixen en la pròpia jornada de treball i el que es coneix com a in itinere, és a dir, en el desplaçament del lloc de residència al lloc de feina o a la inversa. El dilluns 25 de febrer al migdia, Rellinars viurà el segon canvi d'alcaldia en aquest mandat. El PSC i la coalició formada per Esquerra i el grup d'independents de Rellinars han presentat una moció de censura per treure de l'alcaldia el convergent Albert Ferrer. Marta Roquer podria ser la nova alcaldessa. Rellinars tornarà a canviar d'alcalde per segon cop aquest mandat. El PSC s'ha afegit a la coalició formada per Esquerra Republicana i el grup d'independents per Rellinars, el GIR, per treure de l'alcaldia el convergent Albert Ferrer. Els socialistes han posat com a condició que l'alcaldessa sigui la número 4 de la coalició, Marta Roquer, del GIR, i nova en la política. Les eleccions municipals del 2011 les va guanyar Esquerra, que va obtenir 3 regidors els mateixos que CiU. Els socialistes en van treure un i van donar suport al convergent Jordi Peiró. 4 mesos després d'accedir al càrrec, Peiró va dimitir i l'alcaldia va passar a mans del quart de la llista nacionalista, Albert Ferrer. A partir d'aquest moment, el PSC no es va sentir còmode amb els convergents i a l'octubre del 2012 va abandonar el govern per passar a l'oposició. Ara, Esquerra GIR ha ofert als socialistes un acord per desbancar Ferrer de l'alcaldia a través d'una moció de censura. Portem 2 anys amb una situació gairebé de disgovern i d'inoperància. Actualment, Convergència, que està en minoria, està fent molt poques coses, amb molt poques possibilitats, per exemple, en aquests moments de tirar endavant els pressupostos. No compta amb suports per tirar-los endavant. Pensem que s'ha de presentar perquè, a més, és que estem convençuts de que ja és hora, que qualsevol moment és bo per començar a treballar per la població de Rellinars. Vam abandonar el govern perquè hi havia coses que no estaven d'acord i vam preferir marxar a l'oposició. I moralment, la llista més votada, quan no hi ha un acord de govern amb un ajuntament, doncs és la que té de governar. Ens van oferir entrar com un govern, nosaltres hem dit que no. L'anunci de la moció ha agafat per sorpresa l'alcalde convergent, Albert Ferrer, que acaba de tornar de viatge. La veritat és que no me l'esperava, perquè fins ara havia funcionat tot normal i tot bé, i de cop i volta doncs, ens surt de moment ningú m'ho ha dit de cara i m'ha dit que anaven a fer això. Al contrari, el senyor socialista em va jurar i perjurar que no faria mai una cosa d'aquestes, però bueno, per tant, si la fan, estan dintre del que marca la normativa i marca la llei. Esquerra Republicana només van a tapar-se els lius que han deixat. Si el socialista li fa companyia i li fa de què, doncs, bueno, doncs que li faci, està perfectament amb el seu dret. Esquerra, GIR i el PSC han entrat la moció de censura al registre de l'Ajuntament aquest dimecres a la tarda. Segons la llei, en 10 dies hàbils s'ha de convocar un ple extraordinari per votar-la. Si ningú no es fa enrere, el dilluns 25 al migdia, Rellinars viurà el tercer canvi d'alcaldia d'aquest mandat. El Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament té un nou logotip. També estrena imatge gràfica a l'oficina jove ubicada a la Casa Bauman. Les dues noves propostes són obra de 2 alumnes de l'Escola Municipal d'Art. Bé de Bauman. Aquesta és la nova imatge gràfica del Servei de Joventut i Lleure Infantil als Joves de la Casa Bauman, que busca acostar encara més, però d'una forma més directa, aquest servei als joves de la ciutat. La nova imatge és una proposta de Rosa Contreras. Ha estat escollida entre nombrosos treballs dels alumnes de tercer de disseny de l'Escola Municipal d'Art que han participat d'un procés obert i participatiu. Bé de Bauman serà també la imatge principal de la web del Servei de Joventut i Lleure Infantil. La nova marca pretén donar una imatge més actual, pròxima i juvenil. La nova proposta gràfica s'acompanya d'una renovació del logotip de l'oficina jove, ubicada també a la Casa Bauman. Aquest altre projecte d'Alberto Torres i alumne també de l'Escola d'Art dona nom al que abans era l'Oficina Municipal d'Emancipació Juvenil i que ara vol promocionar aquest servei per donar respostes als dubtes de la gent jove pel que fa a l'habitatge, a la salut, als viatges, a la formació o a l'ocupació, entre d'altres. La Bauman Oficina Jove també engloba altres serveis com els punts joves a l'institut, el Servei Jove d'Habitatge i el Servei d'Assessorament en Voluntariat Europeu. Tot plegat per acostar la informació als joves de forma més ràpida, àgil i directa. Tot i que encara falten uns mesos per a les vacances escolars d'estiu, els esplais ja estan preparant els casals i colònies. L'Ajuntament ha organitzat per al proper mes de març un curs per aprendre a gestionar millor aquestes activitats.
El Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament de Terrassa ofereix un curs sobre gestió d'activitats d'estiu. El taller ofereix 25 places. Les persones interessades es poden inscriure fins aquest dijous 14 de febrer. La formació anirà a càrrec de professionals de l'Aula d'Esplai del Vallès i va adreçada a totes les persones que coordinen activitats d'estiu, com ara casals, colònies, rutes i campaments. L'objectiu és facilitar la formació a totes aquelles persones que volen realitzar tasques educatives en el temps de lleure d'infants i de joves de Terrassa. Les persones interessades, que han de ser majors d'edat, es poden inscriure a la Casa Bauman. Les classes s'impartiran els dies 2, 3 i 10 de març. Aquest monogràfic està inclòs dins el Pla de Formació del Lleure, elaborat conjuntament entre el Servei de Lleure Infantil de l'Ajuntament de Terrassa, les entitats de lleure educatiu de Terrassa i les escoles de formació adherides al Pla, que posen a l'abast dels joves de la ciutat una oferta completa en matèria de cursos i monogràfics en l'àmbit del lleure. Moment ara per als esports. L'alcalde Jordi Ballart, el regidor d'Esports i els portaveus municipals van rebre ahir al Saló de Plens el recent campió de l'Europa Shield de Corbal, l'assessoria Vallparadís. Des de l'Ajuntament i el club s'ha destacat la importància del Corbal a Terrassa. El recent campió de l'Europa Shield de Corbal, l'assessoria Vallparadís, ha tingut aquest dimarts un homenatge institucional. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut l'equip al Saló de Plens de l'Ajuntament. També hi han estat presents el regidor d'Esports, Alfredo Vega, i els portaveus dels diferents grups municipals que han pogut tocar la Copa guanyada el passat 27 de gener. Els jugadors i jugadores de l'assessoria Vallparadís han obsequiat l'alcalde amb un article publicat a la premsa en què es destacava Terrassa com una ciutat de referència en el corfbol europeu. Ballart ha destacat d'aquest esport els valors que transmet. Jo, en nom de la ciutat, moltíssimes gràcies. Gràcies per portar en definitiva la ciutat al món, el nom de la ciutat al món. Gràcies també, sobretot, pels vostres valors. Els valors del corfbol són valors diferents a altres esports, sobretot doncs, pel fet de que siguin equips mixtes. Per tant, doncs, això penso que dona un valor afegit en aquest esport i una igualtat d'oportunitats. Doncs, per la seva banda, l'entrenador de l'equip, Miguel Ángel Tobaruela, ha demanat que l'Ajuntament s'interessi pel corfbol tant com per altres disciplines. El corfbol és innovador en moltes coses i per això doncs, volem que realment doncs, l'Ajuntament com a mínim s'interessi d'aquest esport, perquè penso que podem contribuir molt, doncs, ja ho hem fet, a que doncs, l'esport terrassenc doncs, no només sigui, doncs, clar, també me'l aprecio molt, hockey o bàsquet o altres, sinó que el corfbol també tingui el seu paper. No? L'Europa Shield és la segona competició europea més important. És la tercera vegada que l'aconsegueix l'assessoria Vallparadís. De fet, el 2009 va ser el primer equip català en aconseguir-la. La selecció espanyola femenina d'hoquei continua preparant el seu debut a la Lliga Mundial que es disputarà a València a finals de mes. Aquest cap de setmana el combinat jugarà dos partits amistosos a Terrassa. 5 de les 18 jugadores que finalment participaran en la competició són terrassenques. La selecció espanyola femenina d'hoquei comptarà amb 5 jugadores terrassenques per disputar la segona fase de la World League a València. El seleccionador nacional, Adrián Locke, ha fet pública la llista de 18 jugadores convocades per a aquesta competició després de la primera concentració realitzada en terres valencianes. Les 5 agarenques són Júlia Pons i Chantal Giné, del Club Deportiu Terrassa, Glòria Comerma i Georgina Oliva, del Leuven belga, i Berta Bonastre, del Wellington de Bèlgica. Les 4 jugadores descartades per Locke han estat Maider Altuna i Nerea Unceta i les agarenques Carlota Petxamé i Maria Tost. Terrassa serà la seu de la segona concentració del combinat nacional per a preparar el seu debut a la Lliga Mundial a partir del 25 de febrer. Al federatiu, Espanya jugarà 2 partits amistosos amb el Victorian Institute of Sport d'Austràlia. El primer partit serà aquest divendres a partir de les 7 de la tarda i el segon diumenge a la 1 de la tarda. I no deixem l'hoquei ni l'àmbit de la selecció perquè la Federació Espanyola ha donat a conèixer el nou staff en les diferents categories. Finalment serà Oriol Alcaraz qui acompanyarà Salva Indurain al front de l'absoluta masculina. Alcaraz, que ja va formar part de l'organigrama de la selecció absoluta durant l'etapa de Maurits Hendricks i de Marc Lammers, havia estat recentment responsable de l'escola de línia 22. Alcaraz, doncs, ocuparà el lloc vacant que deixa Roger Pallarols. També s'han produït novetats en les categories sub-21 i sub-18, que recauen en els terrassencs Xavi Arnau i Ramon Sala. També la sub-18 femenina estarà dirigida per un agarenc, l'actual entrenador de l'Atlètic Oriol Fèlix. Trabajaremos más. Vamos a presionar, vamos a hacer, nos vamos a quedar.
I obrim el bloc cultural i ho fem connectant en directe amb la rua mortuòria dels Reis del Carnestoltes 2013, Carnívorus Sexe. El seguici, un seguici que ha sortit a les 8 en punt del Raval de Montserrat per dirigir-se al Parc de Vallparadís, al Castell Cartoixa, un seguici que en aquests moments veuen a les seves imatges que està a la Font Vella. Allà, al Parc de Vallparadís, quan arribi, i com cada dimecres de cendra, tindrà lloc l'espectacle de l'enterrament del Carnestoltes amb la participació de prop de 400 persones. Després d'aquest espectacle, una sardinada popular posarà el punt i final al 36è Carnestoltes de Terrassa. Demà els ampliarem àmpliament aquesta informació. La crisi també està afectant les entitats culturals. És el cas de Minyons de Terrassa, que expliquen que cada vegada tenen menys ingressos. Ahir dimarts l'alcalde va rebre el president dels Malves i el nou cap de colla, Màrius Boada. Els Minyons de Terrassa s'han reunit aquest dimarts a la tarda amb l'alcalde de la ciutat per presentar el nou cap de colla, Màrius Boada, i el president que repeteix mandat, Enric Cardús, tots dos escollits en la darrera assemblea de l'entitat. L'alcalde s'ha mostrat receptiu amb les necessitats de la colla que passeja el nom de la ciutat per Catalunya. Com d'altres entitats, el moment econòmic és delicat. Bé, aquesta temporada ens preocupa molt el tema econòmic. És una cosa que, diguem, que compartim amb moltes altres entitats, no només de Terrassa, sinó de tot el món casteller, que veiem que el tema dels ingressos cau, però els nostres compromisos són els mateixos. Hi ha algun tipus de compromís, tipus Vilafranca, i de on la colla, d'alguna manera, més enllà de la representació pròpiament de la colla, com Minyons de Terrassa, doncs, hi té un paper com a representant, no? D'alguna manera, de la ciutat, on li hem expressat una mica la nostra voluntat i com veiem una mica el nostre paper com a ambaixadors de la ciutat en aquest sentit. L'intensificació dels assajos en un dia més permetrà a la colla mantenir l'alt nivell que habitualment passeja pel país. Com a sotscap de colla hi ha l'històric Nani Mates amb un nou equip de canalla i el repetidor cap de pinyes Marc Codera. El president també coordinarà un equip amb importants novetats a les àrees socials, secretaria i tresoreria, màrqueting i comunicació. El Cinema Catalunya comença aquest divendres un cicle de cinema dedicat al rock. Un documental sobre Jimi Hendrix donarà el tret de sortida a la programació de 4 concerts que es podran veure entre els mesos de febrer i abril. Hendrix 17 Live at Woodstock és el documental que obre el cicle Rock Cine Festival que programa el Catalunya. La cinta és una edició commemorativa que s'estrenà el passat novembre quan Jimi Hendrix hauria complert 70 anys i que recull la seva actuació al Festival de Woodstock l'agost de 1969. Es tracta d'un nou muntatge del material rodat durant el certamen per Michael Balleaf, que ja va guanyar un Oscar al 1970. Hendrix està considerat com el millor guitarrista elèctric de la història i la seva actuació a Woodstock davant 180.000 espectadors és un dels cims de la seva carrera. El músic va tocar durant 2 hores interpretant versions de peces, entre elles una polèmica de l'himne dels Estats Units. Totes es recullen al documental. La cinta es projectarà aquest divendres a les 10 de la nit. El cicle programa 4 concerts entre els mesos de febrer i abril, sempre en divendres i a la mateixa hora. Així, el 15 de març es podrà veure i escoltar Celebration Day de Led Zeppelin, enregistrat a Londres el 2007. El 5 d'abril, Live in Budapest del 86 de Queen i finalment el 26 d'abril, Live at the Bull del 68 de The Doors. L'entrada costa 8,06 € si es compra anticipadament. També hi ha disponible un abonament per als 4 espectacles per 20 €. Doncs amb aquesta proposta cinematogràfica posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Recordin que, com sempre, poden seguir l'actualitat al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a Canal Terrassa Vallès. Moltes gràcies per la seva atenció i que descansin.